Che modelo? Un pochettino, Este es molt bo, Molt bo. Apunte. El millor xiste que has sentit mai. Clar, el va sentir un dia i un altre dia que estàvem de sopar i no contava xistes, va venir a mi i em va dir no t'ha quedat que em vaig a dormir que tingues el matí. Sé que li agrada. A veure, bueno, Canal està agermanant el fregit de Valdarnos, però nota que hi ha gent que va allà en fira i nota que nosaltres tinguem un amic que és, que un centre futbol que del camp, i nota que va convoyar a Ferran, al nostre amic Ferran, de que anara a fer una paella. Va estar fent les paelles, per una tia que fan, d'un muntó de coses. I nota que dos consellals fent paracaidisme i nota que van a convoyar als veganals, consellals, no sé, i nota que van pujar a l'avió i es van convidar també si algú volia tirar-se. Nota que xerrant tot molt foregós i em va parèixer molt estrany perquè no fuma ni res, però resulta que quan viatja es transforma. Resulta que va dir que volia tirar-se. Van posar el paracaidista. Volen dir que em diria una mentira. Silenci, per favor. No té que haver el que diu. Bueno, vale. Nota que van dir de tirar-se i va tirar-hi com. El va tirar i nota que com no van tenir res d'això, van anar desplaçant-se per cada el convent de monges. Se'n van anar desplaçant per convent de monges, tirava i corteixa per convent de monges que anava a caure en tot una arbolada. I estaven els monges per ahí cantant. Oh, sole mío, los nabos no crecen. I resulta que se van a caure entre tots els arbres i es va quedar enganxat ahí, però resulta que el ruido le va tirar cap amunt i al mateix temps es van enganxar tot i va plegar Fernando baixava tot nuet. La vergonya que ja va caure al mig de tots els monges, tot nuet. I les monges van dir Miracolo, un ángelo, ha caído un ángelo. Y van a decir, andiamo a decirlo a Sorella. Y es cuando te dicen, Sorella, Sorella. La Sorella ahí, te la pego. Sorella, un miracolo, ha caído un ángelo. Y digo, ma come un ángelo? Eso no es imposible. Y dice, sí, un ángelo. Digo, un ángelo, pero bola, que si bola,